com és que es diu la teva onege, com és que es diu, com és que es diu, com és que es diu la teva onege. Se'm gira el micro. Que amb els tres quartos fes el que vulguis, però amb mi no hi comptis més. Vaig apuntar-me perquè em posen les hippies, d'aquest error ja n'he après. N'estic fart del roibos, del reiki i del que està. L'harmonia, la pau interior, te la pots ben confitar. Com és que es diu, com és que es diu, com és que es diu la teva onege? Com és que es diu, com és que es diu, com és que es diu la teva onege? Ningú pregunta, però hi ha resposta. Tot el que veus és el que flota. I el que no flota, però té importància, és més profund que... Cada superfície, sempre hi ha qui es passa el temps buscant per les profunditats. I a les profunditats, senyors, no hi ha res de res. Així que el millor que podeu fer és agafar-vos fora un flotador, que és l'única cosa que podeu comprar a uns xinos que es pot salvar la vida. Flotador, flotador, tu que saps del camí, flotador. Me.